Destrossant el català. Gramàtica parda. Geu. Exemple, tinc un gos i sempre que li dic... Què li dic? Geu. Exemple, tinc un gos i sempre que li dic geu, s'estira a terra, és molt obedient. Gramàtica parda. Aquesta carretera de l'Himàlaia s'ha d'anar amb compte, doncs està plena de geu. Ai. Exemple, ai, ui, quin mal. Gramàtica parda. A l'amanit posa-m'hi una mica d'ai. Cigalassa. Exemple, aquella bèstia té un membre molt llarg. Té una cigalassa. Gramàtica parda. Cigalassa, pobres patates, es faran malbé. Semen. Exemple, a la bèstia el semen li surt de la tita. Gramàtica parda. Els nínxols són el semen tiri. Si fos fàcil, no ens hi guanyaríem la vida. Paraula de Puyal.